Avui hem vingut fins al camp de la Font Verda a Granollers per descobrir com es fa servir aquesta bola. Qui ens ho explicarà seran els espartans de Granollers. Veniu? La Paula té 11 anys, fa 4 anys que juga a rugby amb aquest club. Paula, explica'ns com vas triar tu aquest esport. Va vindre de família perquè el meu pare ja com que jugava a rugby uns 20 anys i coses així. Llavors em va dir, prova, perquè jo sol havia jugat a bàsquet. Llavors vaig vindre a provar rugby. Al principi pensava, com tothom, que oh, molt bèstia, em cauré, em faré mal, però res, o sigui, si ho fas bé, no et fas res. Per tant, trenquem aquí un tòpic, no? No és un joc que sigui agressiu. No, és un joc per divertir-te i passar-t'ho bé. Amb aquests 4 anys que fa que jugues, què diries que has après d'aquest esport? He aprendido compañerismo, trabajo en equipo y como aprender a estar más con una persona y como entender de que ella confía en mí, entonces yo tengo que confiar en él. ¿Y cómo trabajáis? ¿Qué es lo que estamos viendo ahora de tus compañeros aquí detrás? ¿Qué están haciendo? Tenemos como muchas zonas, entonces vamos practicando el placaje, que es coger de los pies y tirar al suelo. Luego también practicamos la velocidad. Para alguien que no haya visto nunca un partido, ¿el objetivo del jugador cuál es? Estar siempre apoyando a tu equipo. Muchos dicen que es... Lo importante es divertirte, que sí, pero también importa cómo perder, ganar, también... Lo que importa es el compañerismo y divertirte. ¿Y tu equipo qué objetivo tiene esta temporada? Pues pasárnoslo bien, intentar darlo todo y al ataque. ¡Cuando David! ¡Cuando vengas cambiamos! Per conèixer una mica més aquest esport, tenim el director esportiu del club, l'Alfonso Ordóñol, el tenim aquí al costat. Alfonso, explica'ns com s'introdueix un esport com el rugbi amb nens tan petits com estem coneixent avui. Sí, bueno, a vegades és per iniciativa pròpia de nens o pares i també estem fomentant nosaltres el que és contactes amb escoles i instituts. Ens demanen dintre d'un horari d'educació física, fem uns cursos d'X hores, en les que demanin ells, i així, en comptes d'esperar que vinguin ells al club, nosaltres ens apropem amb ells i ja li aportem el que és el rugby. Què és el primer que aprenen ells quan arriben aquí? El primer que aprenen és divertir-se, jugar amb una pilota que no és la típica rodona, que això ja enganxa un nen, que és... I després que disfrutin. Al principi, clar, quan són canalla no els hi pots demanar gran cosa, només que passin una estona aquí, comencin a introduir-se en el mundillo, comencin a agafar els 4 valors que tenim com a jugadors de rugby, que són respecte, companyerisme... Ara parlàvem amb una de les jugadores del sub-12 i ens deia, pot semblar un esport violent, però no ho és. Trenquem tòpics. Sí, aquesta és la lluita que s'ha tingut sempre, no? Igual que la participació de dones en el rugby. Nosaltres fomentem el que és que vinguin amb nosaltres noies que tenim el femení, que vinguin a les escoles perquè les nenes vegin que és un esport que també implica la aportació de dones, que és el principal. I bé, sí, tenim la desgràcia que té la fama aquesta, que és un esport que no deixa de ser dur, perquè és un esport de contacte, però fomentem el respecte total, que és companyerisme, el que es queda dintre el camp no surt en fora mai, o sigui, és una cosa sagrada, no? Respecte, perquè respectem l'àrbit molt, que és una cosa molt essencial en el nostre joc, i a l'equip rival, no hi ha un altre. És jugar, guanyar els partits, passar-ho bé i anar cap a casa sense lesions i havent-hi disfrutat. Si algú ens està escoltant i vol venir, qui pot jugar rugby? Qualsevol nen o nena o cal tenir algunes aptituds especials? No, aquí tenim... En el rugby juguen dues parts, no? Si volem diferenciar, que són gent que físicament és gran, portentosa, però també disposem de gent que és molt ràpida,
que també fa el seu paper dintre de l'equip. Llavors, aptituds, has de tenir ganes. Ganes i prou més. Amb això ho fem tot. Sí, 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 i tant. Un dels jugadors del sub-14 el tenim aquí al costat, és el Raimon. Raimon, explica'ns, tu jugues a rugby. Com comença tot això? Bueno, doncs jo havia passat per molts esports i mai m'acabava de decidir. A principi feia futbol, després no m'acabava d'agradar. I al final vaig a Portes Obertes, vaig provar rugby i em va agradar i vaig anar a provar i bueno, encara segueixo i esperem que segueixi. Què has trobat amb aquest esport que no et donguessin altres? Bueno, en els altres, bueno, en aquest sobretot, hi ha molt respecte, encara que no ho sembli. Per exemple, l'àrbitre no, o sigui, sempre se'l tracta bé, en canvi en molts altres esports no. I també, o sigui, és un esport que es tracta bé, però també és dur, i això també no. Com és la preparació? És molt física? Què feu als entrenos? Fem bastanta part física, com podrien ser curses, flexions, però també ara estem començant a fer jugades i també si fem tàctiques o passes. Per a algú que no hagi vist mai un partit de rugby i no sàpiga com funciona, tu em sabries explicar quines posicions hi ha en un equip i com us moveu? Sí, bueno, hi ha els delanters, que serien com els més grans, i que ja formen una melee, que són com una agrupació de gent, on posen la pilota al mig i s'han d'empenyar per agafar la pilota. I després hi ha els tres quarts, que són tota una línia, que baixi en diagonal, que aquests són com els que se la passen i corren a la banda per fer la marca. Molt bé. I tu en quina posició jugues? Jo, tres quarts. Què t'agrada d'aquesta posició? Què creus que portes a l'equip? Bueno, sobretot els xuts de la marca i passes a l'ara, obrir a l'ara o curses. Molt bé. Ara, abans de venir aquí, t'has tret això que ho portaves posat. En saps, explica què és. Bueno, això és el bucal, que és perquè no et facis mal a les dents ni no se't treguin, i això és el casc, que és opcional i és d'espuma, perquè els cops del cap no et facin tan mal. Si em volguessis convèncer que jo vingués a entrenar el proper dia amb tu, què em diries? Vine, per què? El tercer temps és molt bo. El tercer temps és molt bo. Això és un altre mite del rugby. Hi ha tercer temps? Sí. Sí? I què hi feu, el tercer temps? Bé, doncs, si no em porta algú de picar, mengem tot l'equip. Bueno, és com després del partit ens relaxem i tot el que queda al camp, doncs queda al camp i ja ens coneixem molt bé. Molt bé, doncs em sembla que m'has convençut. Vale, vale, ens farem molt bé. Amb els nens i les nenes del Club Rugby Espartans Granollers hem trencat alguns tòpics d'aquest esport i hem descobert que per practicar-lo s'ha de treballar molt la tècnica.